Es produeix la quarta edició de la Fira Alícia't i la segona edició de la jornada prèvia que fem, la jornada de treball, el dia anterior. Ens hem repartit l'explicació que ara fem en els mitjans de comunicació. Jo el que voldria és posar l'èmfasi en el que hi ha de col·laboració en la fira d'aquest any. Ha estat important, ha sigut diferencial i per tant volem agrair públicament el paper que ha volgut jugar la Diputació de Barcelona. La Diputació tenim l'interès, la intenció i per això aquesta gran aposta que farem aquí en aquest projecte Alícia't, però en farem molts més i podeu tenir la seguretat, Marta, Toni i Jaume, que la nostra voluntat és seguir treballant perquè teniu un espai emblemàtic. Els paisatges de Barcelona, és cert que si vosaltres passegeu ara i quan sortiu d'aquí us fixeu un moment mentre conduïu en aquests paisatges meravellosos, tenim un patrimoni natural per oferir que és increïble, que hem de ser capaços de transmetre i de donar a conèixer a tota aquella gent que ens ve a visitar. I per tant, la nostra intenció, ja ho diem ara, com a Diputació, és estivar tota la gent que puguem de Barcelona cap al territori, perquè tenim uns paisatges increïbles, tenim patrimoni material, però sobretot, com el que avui presentem aquí, un patrimoni gastronòmic de Champions League. I per tant, que sapigueu que el que farem en aquest cap de setmana meravellós serà una festa dels sentits, la gran festa de la gastronomia, és ensenyar el patrimoni que tenim, però sobretot ensenyar que aquí són uns productes de qualitat. I segurament en aquestes primeres edicions ens vindran molta gent dels voltants, de les comarques de l'interior, també agafarem gent de fora, gent d'aquesta interessada, els foodies, gent interessada en el món de la gastronomia, menjar bé, menjar fresc, amb producte de qualitat, però jo crec que hem de fer una aposta de futur per captar gent d'altres parts del món. I no ens hem de posar límits aquí. Jo penso que hem de ser ambiciosos. I per tant, teniu el compromís de la Diputació de Barcelona de seguir apostant en aquesta línia, de donar-nos a conèixer i fer la gran festa major de la gastronomia per nosaltres, però sobretot pels de fora. Moltes gràcies. Més bé, o desenvolupant estratègies perquè els nostres territoris i els nostres productes siguin més competitius i això faci més competitiu a la gent que crea riquesa al territori i per tant permet que tots hi puguem continuar visquent i això no és poca cosa, doncs aquell dia ell, però també la doctora en biologia que està mirant que els nens mengin més peix, la dietista que està treballant perquè els adolescents comencin a cuidar-se una mica més, etc. Tots es posen a fer tallers, a la gent explicant totes aquestes coses. I ho expliquen d'una manera que sigui divertida, fàcil, és una festa, ni diem festa, però que, a més, quan arribin a casa, i aquesta és la diferència, quan arribin a casa, la gent ho pot fer servir. I, per tant, té noves eines, nous trucs, si voleu, el que vulgueu, nous coneixements, noves estratègies, perquè en el seu dia a dia, i aquesta és la revolució, diguéssim, no?, puguin tenir una cuina més sana, més sostenible, per tant, més compromesa amb el territori, més divertida i adaptada als temps moderns, amb modernitat. Previ al que és la Festa Alícia del cap de setmana, fem una jornada, com ha dit la Marta, que l'any passat va començar amb la temàtica de salut, una jornada tècnica, que enguany és una jornada dedicada als productes de la terra i la dinamització del territori. I això què vol dir? Vol dir molts d'aquells projectes que Alícia, des de l'àrea de patrimoni, hem treballat amb entitats i amb l'administració, sobretot, per promocionar això, el producte de la terra i les gastronomies del territori. Vindran els protagonistes, vindran les persones amb qui nosaltres hem treballat i ens explicaran el cas concret de la feina que hem fet amb ells i de la seva pròpia feina, de la seva pròpia necessitat i com Alícia ha ajudat una miqueta a que aquesta necessitat trobés solucions. Vindrà gent tan diversa com l'alcalde d'Avinyó, amb qui vam fer un projecte de cuina històrica, per una fira, per cuina històrica, o vindran pagesos com els pagesos d'Alcanar, a qui hem ajudat a promocionar les clementines, o vindrà el director del Museu d'Història de Barcelona, vindrà el Francesc Vila de la Diputació a explicar-nos la col·laboració que vam fer amb la Diputació. Molt variat, però sempre a dintre d'aquesta idea d'utilitzar la cuina i la gastronomia com un agent eficaç de dinamització econòmica del territori, tant pel que fa als productes com pel que fa
al turisme, que sempre van de la mà.